Els sindicats ja pensen en mobilitzacions i amenacen fins i tot amb una vaga general. De fet, Estell, CESIF i USO ja han convocat concentracions per divendres. Asseguren que les mesures són injustes i afecten els més dèbils, els que no han tingut la culpa de la crisi. A les Balears, la baixada de sou al funcionari s'afectarà a més de 55.000 treballadors i suposarà un estalvi de 50 milions d'euros. Professorat, personal sanitari, policia, treballadors de correus, dels jutjats, de l'administració, tots són funcionaris. Uns depenen de l'Estat, altres de la comunitat autònoma i altres de l'administració local. Entre tots, sumen a les Balears 55.700 treballadors. I a tots ells va dirigida la mesura més polèmica anunciada pel president Zapatero. Enguany se'ls baixarà de mitjana un 5% el sou, però sempre proporcionalment als seus ingressos. Els sindicats ho qualifiquen d'injustícia i ja parlen de mobilitzacions. No descarten convocar una vaga general. Ara el que fa ganes és sortir al carrer avui mateix. Ja crec que les decisions han de prendre sempre amb fredes i serenament. Està clar que no descarten cap mesura, cap vaga general, mobilitzacions, contrasessions, i crec que faran molta més via de lo que la gent s'espera. Estamos empezando a salir del pozo de la crisis. Y lo que no es normal es que estos datos sean así. Por otra parte, pues tanto el Fondo Monetario como la Comunidad Económica Europea nos pida más esfuerzos, más apretarnos el cinturón y, como siempre, pues apretar a los mismos, que somos los trabajadores. Esto habrá que derivarlo de alguna manera porque no estamos dispuestos a pagar siempre los mismos. Els funcionaris interpreten la mesura com un atac a la pau social. Asseguren que trenca l'acord que varen signar el setembre de 2009, en què acceptaven un augment del 0,3% i la posterior congelació dels seus sous durant 3 anys.